Aquest acte, d'alguna manera, el que és celebrem és una significació a les promocions que finalitzen els seus estudis de grau d'Educació Social, Treball Social, els màsters universitaris i també la Universitat de Gent Gran. És el final d'una etapa de 4 anys, no? I és una forma de celebrar que en 4 anys has aconseguit els teus objectius i és una forma de celebrar en família i amb els teus companys, que a més que companys són amics, que sempre t'han acompanyat els 4 anys en aquest recorregut, llavors fa molta il·lusió. El que farem avui serà repartir unes peces artístiques que hem pintat col·laborativament entre tots i és un procés artístic que culmina de tot un procés de 4 anys de formació en Educació Social i Treball Social i el que pretenem en això és fer una classe on posem en xoc moltes de les nostres eines que utilitzarem en el futur. No? És un moment també de culminació, un moment de compartir, de tancar processos, un moment molt emocional, molt potent i també molt educatiu. Crec que les formacions que oferim en Pere Tarrés i en la facultat concretament els formem per ser constructors d'una humanitat i per treballar amb molta solidaritat en les seves accions on estaran després el desenvolupant les seves tasques. No? Jo crec que hi ha trets definitoris de la Pere Tarrés i de la facultat que són propis d'aquestes formacions i que nosaltres intentem trobar-los i treballar-los molt al llarg dels 4 anys. Durant aquests 4 anys hem anat obtenint tot allò que creiem que necessitàvem i allò que potser trobàvem que ens faltava una mica ho hem pogut obtenir a través d'altres vies i hem pogut també parlar amb la universitat per aconseguir allò que nosaltres creiem que potser ens faltava o en el que ens quedàvem una mica coixos. O sigui, crec que el conjunt és una educació de qualitat. El programa Universitari de la Gent Gran consisteix en donar formació de diferents matèries a gent gran a partir de 55 anys per amunt. Ni tenim a classe de 56-57 i tenim una companya de 80 i algo. Doncs són diferents matèries a través dels anys, aconseguint diferents crèdits, fins a culminar, en el meu cas aquest any, amb els crèdits necessaris per aconseguir l'orla de final de trajecte amb aquests coneixements. Els valors que et donen, alguns els tens incorporats, no? I d'altres serveixen per polir i fer-te millor persona i millor professional, que no només és en l'àmbit professional, sinó també desperta inquietuds, et planteges coses que abans pensaves que no es podien canviar i un cop vas a formació i estàs aprenent, doncs vas modelant tu com a persona i com a professional. Jo imparteixo justament assignatura de primer, i quan acaben són altres persones, no? Diguem, porten aquesta il·lusió potenciada en moltes hores de consciència del lloc i del puesto i de la imaginació cap al futur. No? És el principi i el final d'una etapa, per mi. S'acaba l'etapa d'estudis i comença una nova etapa, no? Que ara representa que ja ens hem format i comença l'etapa en la que nosaltres podem començar a construir la nostra vida a partir de tot això que hem anat adquirint fins ara. Jo volia treure una carrera en 4 anys, amb bona nota i aprendre i tenir experiència en el món laboral. Llavors crec que m'ha donat tot, m'ha donat coneixement, m'ha donat experiència, m'ha donat eines per lluitar, per aconseguir el que jo vull i assolir les meves fites que em vaig marcant, no? Any rere any. L'evolució que se'ls pots veure als alumnes és, bueno, tot un creixement madurativo a nivell personal i fonamentalment professional. Tot el bagatge de passar per les pràctiques i per passar per determinats processos també formatius, doncs se'ls veu tot un procés de maduració. Que quan s'acaba de treballar no s'acaba tot. La vida continua i la formació pot continuar. I saber per saber és un plaer.